ens mereixem i exigim dignitat i respecte. Poder exercir la solidaritat. Que ens deixin complir les nostres promeses. Aturar la xerofòbia institucional. Respostes i el compromís del deute amb la ciutadania. Que no es vulnerin els drets. Menys mentides, menys hipocresia. No ens toqueu els drets. Que totes les persones que han provocat aquesta situació donin la cara i assumeixin les seves responsabilitats. Poder exercir els nostres drets sexuals i reproductius amb dignitat. El reconeixement de la nostra història i expertesa. La prevenció i l'atenció del VIH són innegociables. La prevenció sí funciona. qui faria la nostra feina. Menys excuses, menys retallades, més drets. Perquè nosaltres sí que fem la nostra feina.